nostra pentàpolis, oberta per a tu en sa més impúdica nit, renaixa que es matilla entre la pols i la cendra. Encara els automòbils conserven les estàtues de sal al volant i hi ha restes de foc a la llum que apareix des de les cantonades. El sofre a racons amaga als gossos les pistes dels seus orins. Irreverent ciutat de cananeus, Gomorra i Seboín ressuscitades de la seua apostòlica abjecció i de la seua derrota. I mentre el fred i les voluntats aquieta, continuem adormits junts encara que tu ja no hi ets, i aquesta solitud reviu el vertigen i les nàusees que em portareu l'atropina i tu. Ja no som bons als ulls de Déu. Germina un matí de fred que es prové de sa tristesa entre els desheretats de la ciutat. Damunt la vorera hi ha un teuladí que es picossa un vòmit d'ahir amb deferència cap als enamorats que a nit enfrontaren els nostres desassossecs amb la severitat de l'alcohol. Els bars, fa ja hores que han obert les portes al desfogament dels assalariats i la ciutat, sota el seu vel regut, ens espera bategant queixes i deixant gemecs enrere en el temps de poc consumit. Hi ha una tristesa a l'encrostonat de les parets, abrics que amaguen homes, botes eslaves, dolls d'espills on es reflectix la vida a l'alçada de la brutedat. Va ploure despuig d'ahir en llàgrimes petites que m'hi donaren els cabells de les senyores i que els van contraure els colls. Autobusos carreguen i descarreguen vells als hospitals, afligits de dolor i avorriment, en el temps de copar el temps que resta cap a la mort. És probable que les ciutats, a nivell sistèmic, d'urnes aquíferes, puc pensar en totes aquestes parts de la vida, alíquotes petites, com un cos fatal que es buida. Ja no hi ha res que mereixca aquesta insondable pena. Cada certa alçada no som més que un cos malalt i defectuós, amb cèl·lules canceroses. Vestible, quina deformitat més monstruosa banya que és matí. Qui vol posar-se les sabates i baixar el quitrà?